Bé, primer de tot, abans de presentar-vos les dues que tenen de declaració de l'Espai del Sol, des del grup municipal de la CUP, van fer una denúncia pública dels intents i procediments realitzats per part de la regidoria de comunicació, en definitiva de l'equip de govern, per intentar silenciar i impedir les informatives com aquesta, posant uns traves en uns espais públics, com és la sala de tren, i la publicitat en el conjunt de la màquina, ja que nosaltres entenem que no se'ns edificarà a una empresa privada amb ànim de lucre, sinó que som un partit polític amb representació consistori que treballem per donar informació als governs de govern. Dit això, nosaltres ens dono pas a la Montse, a la Montse mateix, a casa de l'advocada, que és l'advocada, i a la Lourdes Quintero, que és tècnica de consum de la Montse Comarca.